nosaltres el que volem és que les empreses que hi hagi a Catalunya siguin empreses que tinguin un propòsit, que tinguin, evidentment, una sostenibilitat financera, però que també amb la seva activitat contribueixin a fer un món millor. Fer un món millor que de vegades pot ser una mica idíl·lic, però és molt tangible. És a dir, les empreses han de fer coses que serveixin perquè els ciutadans visquin millor. I, en canvi, si aquella activitat té algun preu, algun cost extern, per exemple, de cares al medi ambient, o s'ha d'evitar o s'ha d'internalitzar en el cost que la mateixa empresa té. Si volem fer en els propers anys amb els fons europeus coses grans, projectes d'impacte, els haurem de fer basats en aquesta col·laboració que demano i que gairebé exigeixo, no? Perquè crec que està en el moll de l'os de totes les coses importants que podem fer com a país. Si canviem la cultura de la desconfiança per la cultura de la col·laboració, serem molt més potents.